Una caixa, un territori. 125 anys de la creació de Caixa Manlleu. Caixa Manlleu fou una entitat d'estalvi arrelada al territori i a la gent que la va concebre i veure néixer. Manlleu era una ciutat industrial que havia vist multiplicar-se la seva població gràcies a les indústries que poblaven la vora del riu Ter i els nous tallers i empreses que donaven servei a aquesta indústria. Aquell 1896, la ciutat acabava d'inaugurar orgullosa la gran plaça porxada que estructurava el creixement en direcció al riu, on es trobava la riquesa industrial. Durant el segle XIX i el segle XX, Manlleu va ser la capital industrial de la comarca i Caixa Manlleu el símbol d'aquesta puixança i lideratge empresarial. Va desaparèixer l'any 2010, integrada en el conglomerat de caixes Unim, Manlleu, Sabadell i Terrassa, que acabaria absorbit pel banc BBVA. Avui, 125 anys després de la seva creació i 11 de la desaparició, la flama de l'antiga caixa encara crema gràcies a la Fundació Antiga Caixa Manlleu i la seva obra social.